Quan tot això s'acabi, hi haurà dos peludets que em trobaran a faltar més temps a casa. Quan tot això acabi, res serà com abans. Haurem de fer que sigui millor. Quan tot això s'acabi, tornaré a jugar a voleibol. Quan tot això s'acabi, tornarem sobre les dues rodes. Quan això acabi, tornarem a jugar al pàdel. Quan això acabi, j'oublierai jamais cet apprentissage. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we. Quan tot això acabi, tornarem a pujar al riu. And the memories bring back your. Jo, quan tot això s'acabi, em posaré a fer règim, però radical, a rajatabla. O sigui, ni sants, ni aniversaris, ni celebracions, ni històries. I per cert, si faig règim, també hauré de fer una mica d'esport. Per tant, estic pensant que me n'aniré amb el Robert i l'Anna a fer pàdel, amb la Mercè jugaré partits de voleibol, baixaré pel riu amb el Laureà, i Marc la moto primer. Ja m'ho contestaràs, necessito saber-ho per saber si també m'he de comprar una moto, doncs me la compro. Ara, tot això després, quan tot això s'acabi. Està boníssima. Quan me l'acabi, me'n faré una altra. Quan tot això s'acabi, tornarem a la muntanya a gaudir de la natura en majúscules. Think of me fondly when we've said goodbye. Remember me every so often, promise me you'll try. Quan tot això s'acabi, cantarem amb els amics. Jo, quan tot això s'acabi, a mi que m'agrada molt anar a caminar i no m'agrada anar amb bici, hauré fet més de 500 quilòmetres sense moure'm de casa. Quan tot això acabi, gaudiré de totes les primeres vegades que em queden per viure. Quan tot això s'acabi, jo seguiré lluitant pels meus reptes, seguiré donant molt de valor als petits detalls que són els importants i m'ho seguiré prenent tot amb molta calma. Quan tot això s'acabi i la pesta del segle XXI s'hagi esvaït, hauré llegit més de 128 poemes, alguns sonets d'amor i tot. Hauré escoltat totes les cançons de la nostra vida, cançons d'amor i de pluja. Hauré gaudit de la solitud i descobert petits plaers en les coses, el sol de la tarda, el primer glop de cervesa i sobretot hauré oblidat la pressa del temps. Plans de futur per quan tot això acabi? Només tinc una petita llista de desitjos. Passejar per camins de mar i de sorra, al costat del mar, vagar per les valls on es pon el sol i, qui sap, potser trencar el silenci
per explicar algun secret i, sobretot, explicar a qui vulgui escoltar-me que he sigut misteriosament feliç.